Bon vespre a tots i totes. Avui, i també bon vespre per tots els que ens segueixen per la xarxa. Il·lustríssim alcalde Marc Buch, alcaldes, regidor, convidats, socis, amics i amigues. Avui us presentem un dels episodis més foscos dels darrers 25 anys, que, valgui l'expressió, va passar molt desapercebut i quasi bé invisible a ull de la gran majoria de ciutadans i ciutadanes. Es tracta de la desaparició de la masia El Gall d'Or i de tot el seu valuosíssim contingut. Per parlar-vos d'aquests fets, tenim avui amb nosaltres, i encara no ha arribat perquè està una mica lesionat, però arribarà, l'alcalde Joaquim Rey Llobet, que va ser alcalde entre 1991 i 1999, l'alcalde Josep Basar Pignatelli, que va ser-ho entre 1999 i 2007, i el senyor Xavier Gamell Barceló, llibreter els darrers 50 anys i president de l'Associació d'Amics del Patrimoni Històric de Calella. També ens donaran la seva opinió altres ciutadans que ens han sol·licitat la voluntat de participar. Dividirem aquest acte en dues parts. En la primera part farem una presentació de la germana Saula Palomer, després veurem unes imatges de la Casa Trinxet de Barcelona, seguidament veurem un vídeo que va realitzar Ràdio Televisió Calella l'any 1997 i finalment visualitzarem un reportatge fotogràfic de Montserrat Cosell fet el 1996. Aquest reportatge serà el teló de fons de la taula rodona amb la que iniciarem la segona part. Comencem. Les germanes Saula Palomer eren tres: Maria Teresa, Josefina i Maria Dolors, hereves de la indústria de pasta Saula de Calella. Tenien diverses propietats a Calella i una d'elles, propietat de Maria Teresa, era una casa ubicada entre els carrers del Turisme i de la Diputació, coneguda com el Gall d'Or. En aquesta primera fotografia veiem a la Pepita, la tieta Navarro, l'Olín i també Pilar Navarro. En aquesta segona, a les tres germanes amb la seva mare. I en la següent fotografia veiem a la Maria Teresa entregant uns premis allà al Gall d'Or en un torneig de tenis que es va fer. Seguidament veurem imatges de la Casa Trinxet de Barcelona, situada al carrer de Còrsega, cantonada amb Balmes. Va ser construïda entre 1902 i 1904 per Josep Puig i Cadafalch, per encàrrec d'Avel·lí Trinxet i Casas, fabricant tèxtil dedicat a la confecció de teixits i filats. La casa va ser decorada amb obres de Gaspar Omar, que va fer la decoració interior, Manuel Ballarín, que es va encarregar de la forja, Alfons Jujol, que va fer escultures de fusta i de fosa artística, Eusebi Arnau, escultures de pedra, i Josep Llimona, que va fer una Mare de Déu de fusta que decorava l'escala. L'any 1996, davant l'imminent enderroc de la Casa Trinxet, Maria Teresa Saula i Alfons Alzamora varen convenir amb la propietat comprar els elements decoratius i els varen traslladar a Calella, a la Casa Gall d'Or. L'any 1997 s'enderrocà la Casa Trinxet. Acabem de veure aquestes fotografies de la Casa Trinxet. Recordeu-les perquè després tots aquests elements, o molts d'aquests elements, els veurem ubicats en el Gall d'Or. Ara aquí veurem una cronologia del que hem anat parlant fins ara i seguint el que hem exposat de la compra per part de la... Perdoneu,
L'any 1969 es va completar la ubicació dels elements rescatats de la casa Trinxet al Gall d'Or. Entre 1970 i 1977 el Gall d'Or va restar tancat i va ser d'ús exclusiu pel gaudi de la família Saula. Es va projectar fer-hi un restaurant de luxe, projecte que es va abandonar, una sala d'exposicions i concerts, però tampoc es va assolir fora de comptades excepcions. Sí que s'utilitzava, sobretot en els jardins, per esdeveniments puntuals i per la realització del pessebre vivent que organitzava anualment l'agrupació Pa, Vi i Moltó pels volts de Nadal. L'any 1995, Maria Teresa Saula mor i la seva germana Pepita heretà les propietats de la Maria Teresa. El Gall d'Or entre elles. S'acaba de completar el muntatge de la darrera habitació que mancava de fer. El 1996, la Pepita encarregà a Montserrat Cosell un ampli reportatge fotogràfic per conservar el record de com era la casa i els seus jardins. Li va comentar que el desig era poder construir uns blocs de pisos en els terrenys que ocupava el Gall d'Or i com que no es posaven d'acord amb l'Ajuntament, es tenia la intenció de retirar tots els elements decoratius exposats, els quals es portarien a la casa que tenien a llançar. El 1997 s'organitza una jornada de portes obertes i una roda de premsa per donar a conèixer els continguts de la casa. Veurem ara un vídeo editat, ja que té una durada de més d'una hora i l'hem deixat amb uns 30 minuts, que qui vulgui veure'l en la seva totalitat el pot trobar a la nostra web. Aquest vídeo mostra una visita guiada a l'interior del Gall d'Or conduïda pel senyor Alfons Alzamora, interiorista reconegut, qui va fer l'acomodació dels elements decoratius de la casa Trinxet als anys 1967 al 69. Ràdio Calella Televisió, de la mà de Joaquim Costa, va fer un excel·lent treball periodístic per conservar les imatges de la decoració interna de la casa i que, gràcies al treball acurat, silenciós i eficient de Josep Maria Martí Gai, en una feina de voluntariat encomiable, recuperant tota la producció analògica de Ràdio Televisió Calella i passant-la a format digital a l'Arxiu Històric de Calella, ens permet avui gaudir d'un document d'incalculable valor patrimonial. Senyor Alzamora, com va començar tota aquesta història? Aquesta història va començar l'any 1965-66, que vaig enterar indirecte de que la casa Trinxet s'enderrocava i vaig anar i efectivament l'estaven tirant a terra. Començaven per tirar el techo i era una cosa que era alarmant i terriblement lletja. I entonces vaig pensar, bueno, allò on es pot posar això? On es pot posar tot aquest conjunt que té? És realment un tresor, realment un verdader tresor. I buscant, sabia que a Calella hi havia una masia gran, que estaven fent obres, i vaig buscar qui era que feia aquestes obres, i era la senyoreta Teresa Saula, de la família Saula, i vàrem anar a veure la casa Trinxet i entonces ella es va posar d'acord amb els Trinxet i els hi va comprar tot el derribo. I aquest derribo es va traslladar aquí, amb molt de cuidado, perquè hi havia, com veuran vostès, peces interiors realment molt valioses, tot el ferro forjat, totes les columnes, els vitrals preciosos, que els vitrals precisament tenen un valor incalculable perquè estaven pintats primer en cartrons pel pintor Mir, Joaquín Mir. Aquest Mir era de la família Trinxet, perquè deia Joaquín Mir Trinxet. Passi davant.
Molt bé, doncs ja som a l'interior de la casa. Com es va portar a terme l'adaptació de tots els elements interiors de la casa Trinxet? Perquè suposo que devia ser un procés lent i laboriós, que va necessitar dedicació i la mà de professionals experts, perquè no qualsevol pot realitzar una feina com aquesta. Sí. Bueno, aquí, com que això era una antiga masia molt gran, i l'obra, la part d'obra arquitectònica ho feia l'arquitecte Anglada de Vic, i al veure tot això que li anaven portant aquí de la casa Trinxet, es va posar completament a disposició de l'adaptació de tot, no? I ell va col·laborar enormement i molt bé i amb molt d'entusiasme, i deixant una mica la primera iniciació per col·locar tota la casa Trinxet, que necessitava grans espais. Aquestes columnes són estupendes, com ja veuran. Columnes com aquesta, per exemple? Com aquesta, per exemple. És marbre, això? És marbre i pedra. La part baixa és pedra, i això és marbre, i el capitell també és pedra, i les de l'entrada també, marbre, salomònic, i pedra. I tot això estava col·locat entre el que era el menjador, les sales, era una casa estupenda, amb un espai relativament petit, perquè això té bastants metres quadrats. Però la casa Trinxet, l'espai que dedicava en Puig i Catafalç no devia ser més de 20 per 20, aproximadament. Però en aquella època, aquest estil modernista català, tot el que hi havia es posava una mica tapeït, diguem. Per exemple, al pati central hi havia la claraboia a dalt, que estava en una alçada de 3 pisos, diguem, 3 nivells, i el pati central agafava més o menys a l'espai de la claraboia, que això ja ho veuran a dalt. I hi havia un arrimadero de ceràmica verda que es va fer expressament. Tot això era treballat expressament per la casa Trinxet. En aquella època la mà d'obra era diferent d'ara. I aquí, en canvi, el que s'ha procurat és dignificar, situar-ho d'una manera el més digna possible, totes aquestes peces tan fantàstiques fetes i dirigides per Puig i Catafalç, situar-la en grans espais perquè lluessin. El que es tractava era d'aconseguir el màxim de lluïment possible. És a dir, que s'ha canviat una mica el tractament de l'espai, mentre que abans, com ha dit vostè, estava tot bastant més atapeït, ara s'ha buscat més espai gran i lluir molt aquestes peces, amb una perspectiva de distància. Jo no sé si en Puig i Catafalç ens ho aprovaria, no ho sé, jo sempre em demano, i li demano perdó, perquè s'ha fet amb molt bona voluntat i amb molta il·lusió, però sempre te queda aquella reserva de dir com ho trobaria ell, però luego tratant de lluir tot el que ell va fer, això sí, posant-hi amb un entusiasme gran. Dels elements de la casa Trinxet, què s'ha aprofitat? És a dir, tot gairebé, o hi ha hagut alguna cosa que no hagi pogut adaptar-se? Pràcticament jo diria que el 90%. És a dir, estem parlant, per exemple, de les columnes, estem parlant de les vigues mateixes, de les claraboies, dels vitrals, de les portes, tot. Amb el forjat també? El forjat tot, les reixes, l'escala, la barana, l'escultura de la barana, que és de llimona, la xemeneia de la sala de dalt, d'alabastre, tot. Per exemple, aquests forjats d'aquesta porta són originals també de la casa? Això és original, completament. Això devia anar, penso jo, en el jardí, perquè això és un forjat seguint una mica el dibuix del vitral. Això devia anar a fora, perquè per la banda de dintre és un vitral. Però que això devia tenir la protecció de l'exterior. Ara era una il·lusió gran poder-ho anar adaptant aquí. Jo vaig fer tot el seguiment, això sí, tenia una responsabilitat que tot arribés bé. I afortunadament sí, i aquí es rebia molt de cuidado i anaven adaptant peça per peça. Aquesta obra va
va durar bastant. Molt bé, i aquí, continuant amb aquesta visita, tenim una de les columnes de les quals ens parlava vostè. Columna salomònica, l'anomenada. Salomònica. Per la forma tornejada, potser. Exactament. Combinat amb marbre i pedra. Això és un treball que té laboriosíssim, És una meravella d'execució i de disseny i de tot, I aquí, a continuació, a mà esquerra, hi ha un dels dos aplics que estaven col·locats a l'entrada. O sigui, el primer rebedor des del carrer Còrsega, entraves i a cada costat hi havia dos aplics iguals. S'han trobat en el cas que hagin hagut de restaurar alguna peça malmesa? Sí, els vitrals s'han restaurat, alguns s'han restaurat perquè feia falta fer-ho i han quedat molt bé, com a nous. La reixa exterior, que vostès ja van prendre el primer terme, aquestes reixes exteriors, perquè hi ha molt de finestres exteriors, però no hi havia prou reixes i s'han fet algunes reixes noves i queden exactament igual que les antigues. Exactament igual, Amb això sí. I han pogut trobar també els professionals, doncs, tant en tots els aspectes. Hem vist abans la columna salomònica, ens ha comentat també l'aplic que estava a l'entrada, i aquí darrere nostre mateix tenim una barana de fusta, que és la que puja al pis de dalt, precisament, amb una peça singular. Tot just començar. Que vostè ja ha dit abans, que és obra de l'escultor Llimona, un escultor molt famós del modernisme català. És a dir, que estem parlant de peces d'un valor extraordinari. Extraordinari. La casa de Trinxet es va fer el Puixi que t'afava, amb la mà completament àmplia i que dissenyés i que fes el que es volgués. El Trinxet li va donar completament allò que es diu m'enganxa, és el que li semblés. I la prova és que tot aquest treball que hi ha en aquesta barana, al començament, l'escultura d'en Llimona, és una obra d'art, Tota aquesta... que simulen les branques. Simulen branques. Tot això estava posat allà, amb un sentit diferent aquí, perquè el posto era molt més petit, perquè hi havia un tramo que arrencava, no m'ha suposat, d'aquí, cap allà, i després un altre que voltava i anava al pis de dalt. És a dir, que la forma de l'escala no era la mateixa. No és la mateixa. Llavors, com s'ha realitzat l'adaptació d'aquesta barana? S'ha hagut de fer per trossos i muntar-la. Exactament. I el giro d'aquí es va fer aquí nou, sobre el terreno. Exacte, és a dir, que aquesta peça que gira, ja es veu que és una peça afegida. Sí. I es va esculturar, diguem, a mà, aquí mateix. Aquesta continuïtat d'aquesta barana del passamà de dalt s'ha de fer aquí, sobre el terreno. Que és molt bonic aquestes bigues policromades, que són estupendes. Com es va fer per traslladar tot aquest material sense que es malmetés? Bé, traguent-lo amb molt de cuidado. Això sí, la senyora Salva, Teresa Salva, quan ho va agafar, la casa ja estava derrocant-se. Però llavors es va posar d'acord amb en Trinxet i va intervindre amb el contratista que es feia al derribo, i recomanant-li molt de cuidado, no és el mateix tirar una cosa de qualsevol manera, a treure peça per peça, que és com es va fer. Molt de cuidado, com si fossin verdaderes joies. Les columnes, les bigues, les portes, els vitrals, estava cuidat com una joia d'un joier. I després es va carregar amb uns camions, amb mantes, amb proteccions, i va arribant aquí i es va descarregant aquí. I el contratista d'aquí, el senyor Vicente, ho treia amb molt de cuidado del camió, ho posava en el jardí de davant i després el distribuïa allà on hi anaven dient. De quin any o quins anys estem parlant? Doncs miri, jo diria el 1967. Aproximadament. El 67 és l'any del 67. I immediatament es va agafar tot el material i es va portar aquí. Ara, sí, va dir quan es va acabar això, doncs no sé, potser un any més tard.
Devia ser el 68. I tot el procés d'adaptació es refereix? Tot el procés d'adaptació. Va durar aproximadament No, un any? exactament, no voldria equivocar-me, però sí, un any i mig. Sí. I varen quedar 2 habitacions grans, que són les de l'extrem, d'aquí, de l'extrem sud, diguem, i que això s'ha acabat recentment, amb tot el que faltava per col·locar. També col·locant les peces d'en Puig i Catafal. Tot és puríssim, no s'ha afegit res que no sigui d'ell. Hi ha una cosa que és molt curiosa, i no voldria oblidar-me, és aquí, els vitrals que vostès han estat observant, aquestes portes, sobre aquestes portes hi havia un final en forma d'onda, seguint bastant el motiu de la façana de la Casa Trinxet, que és una façana una mica que segueixen moltes masies catalanes, el qual vol dir que sobre aquesta altura, que és bastant elevat, hi havia aquest remat final en vitral, el qual fa que l'alçada de la Casa Trinxet devia de tenir com, potser, 5 metres. 5 metres, molt alçada. Possiblement, sí. Hi havia magnífiques làmpades. Ara, aquí, que ja és un techo bastant alt, perquè aquest techo, si no m'equivoco, deu fer, si no fa 4 metres, és bastant a prop, bastant a prop. Sí, entre 3 i 4 metres, ben bé. 3 i 4 metres, sí. I la Casa Trinxet devia de tenir 1 metre més, ben bé. Aquest motiu d'aquí, veu, completat a l'altre extrem, era el que hi havia damunt d'aquestes portes amb aquests vitrals. Que imagini l'alçada que hi havia. I la façana de la Casa Trinxet seguia el moviment aquest. Hi ha moltes masies catalanes que tenen el moviment aquest. És molt típic. És a dir que l'arquitectura de Puig i Cadafalch també s'inspirava en elements tradicionals. Sí. Jo crec que sí, tradicionals, catalans. Tot i que després desenvolupava el modernisme, però seguint també aquestes arrels. Seguint aquestes arrels, sí. Tota aquesta part... Això són arrimaderos que hi havia a la casa de Trinxet. I els llums, els aplics també. Els llums també, sí. Aquest forjat d'aquí, que això és per posar la llenya, la cara que funciona és la ximenea, però no ha funcionat mai. Perquè una cosa que és molt important, que això li dona un valor incalculable, és que la senyoreta Teresa Saula, un cop acabat el Gall d'Or, no va permetre que el dediquin a res. El va conservar com si fos una joia, perquè no es fes malbé, entusiasmada amb aquest vitral, entusiasmada amb les columnes, entusiasmada en tot el que hi havia aquí, i no va permetre que ho utilitzessin per res. De fet, és remarcable. 30 anys. És remarcable precisament això, els 30 anys. Vostè ens ha parlat de l'enderrocament de la Casa Trinxet, any 67, l'adaptació del principal, almenys la part més gran de la feina, un any aproximadament, és a dir, que sobre l'any 68, en tot cas el 69, podríem dir que la part més gran ja estava acabada. Això vol dir 30 anys, efectivament, fins ara 1997. I el més curiós també és que potser molta gent de Calella, de la nostra ciutat, desconeixia durant tots aquests anys que existia un tresor modernista tan important. Com és que ha estat 30 anys? Sí, estava tancat guardant-ho com si fos un tresor. Sí. I ara aquest tema, per dir-ho d'alguna manera... I mantinguent tot el cuidado, representa un manteniment, un gast de manteniment molt elevat, i els tributs corresponents. És dedicar cada any un diners molt elevat per mantenir-ho, pagar els tributs i tot, 30 anys, és un sacrifici extraordinari, però sobre un valor de superfície gran, I ara tot aquest tema ha sortit a la llum pública, 30 anys després, que ja són anys. Per cert, que el destí original de la finca, Gall d'Or, en els projectes de la família Saula, era un restaurant.
era un restaurant. I es va renunciar, en aquest cas, la senyora Maria Teresa Saula, va renunciar a dedicar-lo a restaurant, cridada per l'interès artístic de la Casa Trinxet. Sí, i li diré més. Va renunciar tinguent totes les instal·lacions fetes, totes les taules preparades, totes les cadires, totes les vagelles i coberteria i tot, i a la quart de cuina, tot. És a dir que... I l'aire condicionat, preparat, tot a punt. Al moment donat va dir, no, aquí no entra ningú. Això és fantàstic, això li dona un valor enorme, i això mereix una admiració. Aquesta renúncia no és simplement un canvi de plans de manera estricta, sinó que és també renunciar a treure un rendiment econòmic important. Sí, i és donar-se compte de lo que hi havia. Perquè, indudablement, tot el que hi ha aquí és molt delicat, és molt fi, i realment si hagués sigut un restaurant obert, aquest vital, no sabem com haguessin acabat. I això és donar-se compte. Jo l'admiro profundament, el cel sigui, va morir fa 2 anys, de pena extraordinària, que no hagi pogut veure això acabat i potser el destí que se li vol donar a partir d'ara. Expressament. És a dir, que no és com ara que un producte té una cadena industrial, s'estandarditza i el mateix que es pot col·locar en una casa té una tirada llarga i pot anar a molts altres llocs. Això és específic per la Casa Trinxet. Específic per la Casa Trinxet. Jo el valor que li dono és això, perquè a més és un estil tan peculiar i tan diferent que això ho hem de salvar, vaja. I el fet que sigui específic ho converteix també en irrepetible, que no es pot trobar lloc més. La satisfacció que varen tenir nosaltres, que varen contribuir a salvar el que s'estava enderrocant, era que anàvem pensant que salvaven unes columnes, salvaven unes vigues, salvaven uns vitrals, salvaven unes portes, uns arrimaderos, un terra. Això és una satisfacció immensa. I això també em va produir una alegria també, no hi ha dubte. I sobretot sempre pensant que qui ens permetria fer això i salvar això era la senyora Teresa Saula. Va ser la principal artífex, l'ànima, i en el qual tot l'agraïment que se li pugui dirigir amb ella sempre quedarà curt, sempre quedarà curt. Les germanes Sara contribueixen a mantenir-ho, a acabar algunes sales que faltaven, 2 sales en concret, i també han contribuït molt, sempre pensant en l'obra que va iniciar la seva germana. És molt important. Hem vist, senyor Alzamora, fins ara tota la part baixa de la Tot just pujar a l'escala ja s'observa aquest magnífic vitrall. On estava situat originalment a la Casa Trinxet? A la part alta del pati central. Tenia una distribució molt maca, perquè entraves i després passaves a un espai central, que era el pati, i una alçada com de 3 nivells. A dalt de tot hi havia aquesta claraboia immensa que agafava pràcticament tot el pati central. Aquesta claraboia és la claraboia decorativa, perquè a sobre aquesta claraboia hi havia una claraboia de vidre transparent, que era la que aguantava realment tota l'acció exterior. A través d'aquella claraboia passava la llum, arribava aquí i aquí cobria tota l'amplada dit del pati. Tot el quadrament. És quadrat, això està format per peces de metro per metro que es poden anar traient
i tot l'entramat per ferro té, que està apoyat cada peça sobre l'ala del ferro T. Aquí la tenim, la xemeneia, obra de llimona. Obra de llimona, sí. Feia en Puig i Catafal. Segurament li degué donar la instrucció, la proporció, la forma, i a llimona degué fer l'escultura d'alabastre, i això es desfà en peces, diferent peça. La peça central pesa més de 400 quilos. Això per col·locar aquí, clar... Com es va fer? Va necessitar una col·locar amb un ternal. Va aixecar amb un ternal, es va cuidar el contratista com tot, Vicente, i ho va fer estupendament bé. I aquesta xemeneia té una curiositat que tenia doble tiratge, perquè té un tiratge directe en el fons i un tiratge exterior per si cas tot el fum que pugui sortir per fora i no l'absorbeixi la primera xemeneia, l'absorbeixi el segon tiratge. Una cosa que és molt important de dir, i això estava col·locat en el menjador. I totes les parets del menjador, totes les 4 parets del menjador, hi havia una pintura mural d'en Joaquim Mir, que estava feta sobre motius de Mallorca, particularment del Torrente de Parells, amb motius d'uns colors molt vius i, en fi, amb una força extraordinària, com tot el d'en Joaquim Mir. I aquesta pintura no es va tractar d'adquirir, perquè tot estava adaptat a la forma del menjador, de les obertures que hi havia. No, era difícil adaptar-ho a un altre lloc, a menys que no fes malbé. I tota aquesta pintura, que agafava totes les coses, únicament hi havia un lloc que portava la firma d'en Joaquim Mir. De modo que si això es va treure, i no sé exactament, em sembla que s'ho van quedar els germans Trinxet. 3 germans sembla que s'ho van quedar. Aquest arrimadero d'aquí, aquest arrimadero estava en el pati central, on hi havia la claraboia dalt, era a l'arrimadero. I aquest... També el veiem tota la... Voltant tota la peça central, exactament. I també era un arrimadero fet especialment per la casa Trinxet. Els aplics també a la paret? Els aplics també, tot això surt de motius que després s'han anat adaptant, no eren exactament així. Totes les guirnaldes que hi ha en bombilles voltaven també les vitrals, les portes. I aquí, no sé si ho agafa, aquestes finestres amb els vitrals, això estava col·locat a la part alta de la casa Trinxet. A la part alta? A la part alta, sí. La part alta, la part més alta, inclús la façana de davant, la part més alta, es veuen les 5 finestres allargades que devia d'il·luminar i ventilar la part alta de la casa Trinxet, la part més elevada. Bé, senyor Zamora, hem fet un recorregut bastant complet per tot el que és el Gall d'Or i l'adaptació dels interiors de la casa Trinxet, començant des dels jardins, la planta baixa, la planta de dalt, tot el conjunt, ja s'ha remarcat diverses vegades al llarg d'aquesta conversa, d'un valor extraordinari. I tot això és a Calella. Curiosament, Calella, que no té patrimoni modernista per via natural, és a dir, que s'hagi construït en l'època en què es construïa i es feia modernisme, li ha tocat a aquesta ciutat, per aquesta via indirecta, tenir un patrimoni tan important com aquest. I ara la pregunta està una mica en quin ús se li pot donar. A vostè li preguntaré per la seva opinió personal sobre aquest tema. Bueno, això li contestaria millor la Pepita o l'In Saula,
que són les que porten actualment a tot el És a dir, nord. en trets generals, vostè un lloc com aquest, quin creu que podria ser, independentment de l'ús que se li doni? Per què seria adequat? Ja hem dit, per exemple, que per restaurant ja es va descartar ràpidament perquè es hagués malmès. Potser per altres tipus d'activitats, més cíviques o culturals? Culturals. Jo per el que he sentit i per les converses que han tingut, jo crec que això arribarà a ser un centre de cultura, de tota mena de cultura, tipus museu i cultural. Vostè que ha participat molt directament, de fet s'ha encarregat de l'adaptació dels interiors de la Casa Trinxet, potser és una persona indicada perquè la gent que ens està veient de Calella es faci una mica la idea del què representa realment això des del punt de vista artístic i de patrimoni. Aquesta gent, per explicar-los què significa això realment, què els diria vostè? Home, jo crec que tenen una joia Calella. Crec que tenen una peça excepcional que el voldrien tenir a altres puestos i va ubicar aquí perquè buscaven un puesto gran i si l'haguessin trobat en un altre puesto haguessin anat a un altre puesto. El que buscava era un centre gran. I també hi ha que dir que la senyoreta Teresa Saula, que és l'ànima de tot el Gall d'Or, també el seu entusiasme per Calella era evident. I les ganes i els desitjos de donar alguna cosa a Calella rellevant, realment, això tenia evident, ho tenia com a objectiu primordial. I la seva satisfacció d'aconseguir això per Calella, això ho va manifestar moltes vegades. Vull dir que no és d'ara, sinó de molts anys. I voltant, i tornant altre cop a la Teresa Saula, era una pianista estupenda. I el piano que ella tenia, era un player de cua, el trobarem aquí. I que permaneix, i seran aquí al Gall d'Or, farem un petit estrado, ja preparat per donar concerts, que quedi una mica aquest ambient, aquesta dedicació dintre del Gall d'Or, la faceta de la música. El piano ja és una peça. És a dir, d'alguna manera l'entorn ja hi és, ara potser falta el contingut. El contingut, sí. Però pensant en aquesta dedicació artística i cultural. I el piano, un d'aquests dies, estarà aquí. Doncs bé, de fet, el Gall d'Or ja s'ha donat a conèixer 30 anys des que es va enderrocar la Casa Trinxet. Ara és quan ja ha sorgit aquest tema al coneixement públic i quan s'està parlant més de quina és la possible dedicació. No sé, senyor Zamora, si vol afegir alguna cosa més a tot el que s'ha dit. No, l'únic que faria molta il·lusió veure'l ja funcionant i amb concerts i amb exposicions i coses, això, clar. Crec que això aviat es podrà veure i desitjo que sigui així, les germanes. Tornem a posar la cronologia a la part final, que és la que abans havia quedat amagada. Ara començarem la segona part d'aquest acte i per tant demano als ponents de la taula que pugin a l'escenari. I mentre pugen, vull llegir una carta que ens ha adreçat un bon amic de Calella, en Pere Porti, que no pot ser avui aquí amb nosaltres, absent de Calella per motius personals. La carta diu així: posant en valor l'obra de Maria Teresa Saula i Palomer. Jo voldria posar sobre la taula el perfil humà i empresarial de Maria Teresa Saula i Palomer, més enllà del fet per al que serà recordada, relacionat amb la ubicació dels elements artístics de la Casa Trinxet dins la seva propietat del Gall d'Or. Des de petit, per veïnatge amb la fàbrica de pastes, paret per paret, i amb la casa familiar del carrer Església, vaig conèixer la família Saula Palomer i molt especialment a la Maria Teresa. Les seves visites al taller d'electricitat del meu pare eren freqüents i sempre s'acabava amb una bona xerrada de Calella, que estimava amb bogeria.
del Barça, on tenia seients permanents, i de cotxes. Li apassionava conduir els diferents BMW que va tenir. Era una persona molt empàtica i extravertida, i sempre la recordaré amb aquell pentinat acabat en un monyo, els seus llavis pintats i les seves joies. Cal posar en valor que essent propietària d'aquella parcel·la primera línia de platja, en el passeig de les Roques, anomenada Pla de l'Oliver, no va especular urbanísticament en un temps on no era pecat fer-ho. Ans al contrari, va aixecar un bloc d'apartaments de disseny i una col·lecció de cases adossades d'un sol pis que encara avui dia criden l'atenció. Ara, però, la joia de la corona va ser el Gall d'Or, aquella antiga masia que va farcir dels elements de la casa Trinchet sense importar-li el gran cost econòmic que tota l'operació va generar i que sota la batuta arquitectònica del senyor Alfonso Alzamora es va completar d'ubicar l'any 1969, a excepció d'una sala de la planta baixa que servia de magatzem. Si tenia que ser un restaurant de categoria, un club de tennis, un centre de cultura, tot això eren les excuses per tenir totes aquelles obres a l'interior de la casa. No va buscar cap rendibilitat immediata, sols una satisfacció personal per ella i tots els que en podien gaudir. El Gall d'Or sempre va tenir les portes obertes per fer-hi esdeveniments de caire cultural o social. Així s'hi van celebrar sopars als seus jardins a l'estiu, amb caràcter benèfic, recepcions vinculades amb tornejos de tennis, no oblidem les 3 pistes annexes, pessebres vivents, filmació de pel·lícules, reportatges de casaments, àpats familiars i sempre a cost zero. La malaltia va fer que la idea que amb els anys ja portava al cap de deixar el Gall d'Or a Calella no es pogués realitzar, morint als 68 anys. I en el seu funeral, mossèn Emili Guerrero va expressar públicament aquest desig, 1995. A partir de la seva mort, una autèntica muntanya russa agafa protagonisme. Per un costat, la pujada. L'any 1997, i ja sota la direcció de la Pepita, la germana gran, s'acaba de completar aquella sala que havia quedat pendent i es fa una roda de premsa de presentació amb una jornada de portes obertes. Poc temps després, la baixada. La nova propietat no s'entén amb el govern municipal i es pren la decisió de buidar el contingut al Gall d'Or per un projecte final d'enderrocament que es completa el 2002. És cert que la diplomàcia vaticana en cap moment es va practicar per part de la nostra administració municipal, però també és cert que amb la Pepita era molt difícil trobar aquell punt d'equilibri necessari per a resoldre qualsevol problema. Des de la mort de la Maria Teresa vaig ser exclòs de tot vincle amb el Gall d'Or, però sí que estava informat del que estava succeint. Si l'Ajuntament hagués permès construir sobre la superfície de les pistes de tennis i no s'hagués enrocat com a compensació en convertir els jardins en plaça pública, segurament ara gaudiríem del Gall d'Or. Els jardins de la finca formaven una unitat amb l'immoble. Estaven dissenyats per fer extensiu el patrimoni interior amb 2 piscines precioses, un porxo i altres elements arquitectònics. No tenia sentit la seva escissió per convertir-lo en plaça oberta. Això va provocar una reacció visceral per part de la Pepita que, molt ben assessorada, va tramar la jugada urbanística que va conduir a la desaparició del Gall d'Or i de tots els elements interiors i exteriors. Perquè esdevingué aquest canvi d'actitud respecte al desig de Maria Teresa per a conservar la finca tal i com ella desitjava, les circumstàncies d'aquell moment no van ser favorables. Es va declarar una guerra i, com tota batalla, va haver-hi víctimes. La pitjor part, clar, va ser la destrucció d'un llegat. És clar que el resultat final, l'enderrocament, mai dels mais hagués estat possible si la Maria Teresa hagués estat viva. Va ser una traïció a la seva obra, a la seva persona i al seu record. Pere Port i Gallard, maig de 2025. Bé, ara, a partir d'ara, en Xavier Gamell
portarà la taula rodona i anirem passant unes imatges. Anem-hi, doncs? Sí, ara les passo un moment. Doncs, Joaquim Rey, Josep Besart, benvinguts. Llavors, farem 5 preguntes, tota la taula rodona, que és una taula rectangular, però això no vol dir res. Farem 5 preguntes i a partir d'aquí vosaltres mateixos. La primera pregunta va dirigida en aquest moment a l'alcalde Rey. Per què hi havia una relació tan complexa entre l'Ajuntament i les germanes? Amb totes les germanes o especialment amb la Pepita? Que això sembla que venia de lluny. Sí, jo diria que per això comporta dues preguntes. La primera, vull dir, les relacions amb la germana Saula eren, jo entenc que eren normals, fins i tot amb la, li diré pel nom de pila, perquè és com la coneix tothom, i com també ens parlàvem, ella i jo, érem veïns, amb la Lolín i la Maria Teresa. La Pepita, per la seva part, doncs era una mica la defensora del patrimoni. Per tant, les relacions eren una mica més, diguem, tenses. Jo entenc perfectament a la Pepita. La Pepita defensava un patrimoni heredat de totes les generacions que es havien heredat, les 2 o 3 generacions que portaven a Can Saula, hi havia un enfrontament. Aquest enfrontament era amb el comú, que era el que representàvem en el seu moment els alcaldes, i que hi havia allà una situació determinada en forma d'una limitació urbanística, etc., que havíem de fer complir. Per tant, les relacions, jo, al marge una mica del caràcter un pèl expert de la Pepita, jo considero que les relacions eren bones. No eren bones, per dir-ho d'alguna manera, les intencions de les dues parts. No solament no eren bones, sinó que eren contràries. Aquest seria... Però sembla ser que, diríem, això ve de l'època Bagó, que tu vas heredar, ja hi havia hagut tensions amb molt de... que si el carrer Eclésia, que si la farmàcia, que si... És a dir, que venia amb l'Homet, ja venia de lluny. Bé, vull dir, és possible que fos així, no és possible, era així, no? Perquè també és coneguda públicament l'oposició de la Pepita a que s'asfaltés al carrer de l'Església. Llavors, a partir d'aquí, tornem a estar amb el mateix de sempre. L'alcalde, Bagó en aquest cas, defensava el que es creia en aquell moment, i era un projecte aprovat pel ple, que convenia, que era la illa de Vianants, l'asfaltat del carrer, etc., i per contra, la Pepita, en aquest cas, que bé diria que exclusivament la Pepita volia poder arribar a peu a casa seva, com solia dir sovint, i vull dir, i això, el no poder portar amb un cotxe que la pogués portar fins a la porta de casa, va generar uns enfrontaments que, evidentment, vull dir, són l'origen, probablement, de tot el rifirrafe que hi va acabar havent-hi. Josep, què penses tu d'això? No, jo coincideixo amb en Joaquim. Jo potser no vaig tenir tantes relacions amb la Lolín, sinó més aviat amb la Maria Teresa, que en aquells moments en què jo estava d'alcalde ella estava en un altre partit polític, o estava recolzant-se d'un altre partit polític, però les relacions que vam tenir sempre van ser molt correctes, molt formals, i per tant no hi havia res a dir. No així amb la Pepita. La Pepita, que a més estava a Barcelona, i cada vegada que volia parlar amb l'alcalde, doncs l'alcalde havia d'anar a Barcelona. Ella es negava a rebre o fer cap reunió aquí a Calella, cosa que a mi particularment me semblava una mica humiliant, però pensant en el bé de la ciutat, doncs acabava anant-hi, evidentment. També una cosa que no us vaig dir el dia que ens vam reunir per preparar aquesta taula rodona, perquè no tenia dubtes i ho he acabat fent després, vaig enviar una persona a parlar amb ella abans d'anar-hi jo, l'última reunió que vaig fer amb ella. Parles de la Pepita. Sí, de la Pepita. T'has avançat a les preguntes, No, és molt breu. Simplement perquè per copsar la dificultat que hi havia per parlar amb la Pepita, sobretot. Cosa que amb la Maria Teresa no passava. Però referent a la primera pregunta, vull dir, si la cosa enverinada ja venia de lluny, aquí tu també t'afecta molt més de lluny, perquè, clar, ella va estar als 8 anys... A mi em va tocar la part potser més desagradable,
que va ser la de quan elles ja decideixen tirar endavant un projecte urbanístic i per tant marcant unes condicions que fins i tot no es podien acceptar de cap manera. Com em va dir la Pepita, vostè l'alcalde pot fer el que vol. Jo vaig dir, sí, clar, puc fer el que em doni la gana, evidentment, però si jo accepto el vostre projecte l'endemà tinc una denúncia al jutjat i m'acusen de prevaricació per afavorir interessos privats. Per tant, havia d'entendre que allò no era admissible des de cap punt de vista, perquè hi ha unes volumetries permeses, però si passes més del doble de la volumetria ja estem parlant d'una cosa que no es pot acceptar. I això va ser el que m'imagino va acabar de... Sí, però més això anava creixent, perquè potser cada reunió el percentatge una miqueta d'ara més alt. Ja. Hi havia una segona pregunta que ja ens l'hem menjat una mica, però hi havia una pregunta molt concreta. Vosaltres coneixiu això que hem vist, aquest contingut, diríem, del Gall d'Hort, amb la importància artística que tenia? Havíeu entrat mai a dintre? Us havien convidat a entrar-hi i ensenyar-vos-ho? Diríem, és a dir, aquesta visita guiada us l'havien ofert perquè sapiguéssiu el que hi havia allà dins? A mi sí. A mi la Teresa em va oferir, o sigui, ja he dit que les relacions amb la Teresa i amb la Lolín sobretot eren relacions molt bones. Un dia la vaig trobar a l'Ajuntament esperant-se que resolgués un problema que tenien allà i s'estava esperant, ja estava malalta i la vaig convidar a pujar al despatx perquè esperés mentre li feien la gestió. Vam estar parlant una bona estona, en el despatx una bona estona, no, però vull dir 10 minuts, un quart, sí. I llavors a partir d'aquí podríem dir que les relacions encara van aparentar, o van ser, millors de les que havien sigut fins a llavors. Aquesta va ser la primera vegada. Llavors la Teresa me'n va parlar, recordo que em va preguntar, al primer moment em vaig quedar una mica morsai, coneixes Can Trinxet o coneixies Can Trinxet? I jo li vaig contestar, després em vaig informar molt més, etc., el que va dir la premsa. I tenia més centrat les cartes, els directors, etc., que el que després vaig descobrir que hi havia hagut un moviment social important en defensa d'aquesta casa. Llavors vam quedar amb ella, vam trobar un dia per poder anar a veure la casa. No sé si és en aquest mateix reportatge o en aquell reportatge del Montse Cosell, vaig veure una cosa que em va recordar precisament un d'aquests fets, una taula amb un telèfon allà, i aquell telèfon, com nosaltres acabàvem d'entrar per ensenyar-m'ho, l'única cosa que vaig veure va ser el baix i l'escala, no hi havia res més. Això devia ser cap a l'any... Bueno, l'adreça era viva. O sigui, devia ser cap a la part primera de l'any 95. Es va morir el 95, si no he entès malament ara, això no ho recordava. Va morir el 95. Sí. Aquí podem situar quan era la visita perquè la vaig fer amb la Teresa, però una trucada en aquell telèfon d'aquella taula va fer que la rapidesa del moment hagués de marxar, cosa que va passar una altra vegada, però si un cas ja en parlarem en el seu moment. Per tant, jo el que he vist d'aquella casa era el baix, he vist l'escala, que sí que ja estava feta, pum. I el vitrall de dalt? El vitrall de dalt jo no el recordo. Si hi era, no va entrar ell en detall. I després, esclar, com a habitual usuari de les pistes de tenis, sí que havia vist les finestrals amb totes les reixes moltes vegades. Ja. Tu? No, en el meu cas no. Suposo que les circumstàncies polítiques del moment no van fer que la Maria Teresa em convidés mai a visitar, i sí que aprofitant la jornada de portes obertes vaig poder observar la part de baix, la planta baixa i part de comptar. A partir d'aquí, doncs, no. Evidentment ell hi donava molta importància, donava molt de bombo, diguem-ho així, a tot el que representava aquesta casa per Barcelona, sobretot per Barcelona. Bueno, anem a la tercera. A veure, quina opinió teniu del que explica en Pere Porti a la carta? Si vols començo. Me sembla, a veure, en Pere Porti, ara m'agradaria tenir la carta aquí, no la tinc perquè me l'havia subratllat uns detalls que fa l'efecte que valia la pena comentar, però intentaré recordar-ho. Primer de tot, vull dir, estic d'acord amb allò que manifesten gràcies, ara toca les ulleres. Jo també el tenia. Estic d'acord amb el perfil humà tan destacat de la Maria Teresa, que hi estic completament d'acord.
A veure, la voluntat, diem, si posem, com diu l'Alsamora en la pel·lícula, i les entrevistes 2, 3 que vaig tenir amb la Maria Teresa, estic d'acord que ella no volia especular de cap manera amb el patrimoni aquest. Però aquí m'agradaria fer un petit aclariment, que jo entenia, el que m'explicava ella, que aquí ella volia que això es quedés a Calella, no per Calella. És a dir, que en cap moment jo vaig interpretar, si ho va dir, que em perdoni, vull dir que ella volia deixar aquest patrimoni per Calella, sinó que volia que aquest seu patrimoni estés a Calella. Són dos conceptes força diferents. Està clar que jo ho veia d'aquesta manera. Després, sí, l'altre, ara un altre, ja no me'n recordo, gràcies. Hi ha alguna cosa que surt, que diu en Pere, i que surten aquí, vull dir, clar, però va dir molt bé el Zamora aquí. Si en Puig i Cadafalch li haguessin donat els espais que té el Gall d'Or, hagués fet una obra molt diferent. Evidentment. Per tant, vull dir, aquesta obra jo més aviat la veuria des d'un punt de vista de disposar dels mateixos espais que disposava Can Trinxet i sobretot, i molt important, per les preguntes que diuen que fan els arquitectes, no diuen, que fan els arquitectes avui encara, a quina hora treballarà vostè en aquest despatx? A quina hora? Sí, per orientar la llum d'una manera o d'una altra. Això a Can Saula era molt difícil. Perdó, al Gall d'Or era molt difícil, no? Després de la carta d'en Pere hi hauria una cosa que aquí podem posar també una gota de bon humor, diria jo, amb el tema de la diplomàcia vaticana. Clar, de la diplomàcia vaticana jo n'he sentit parlar molt i tinc un concepte que no sé si és el mateix que té en Pere i per tant costaria entrar sense d'allò. Però jo diria que al meu entendre la democràcia vaticana són 3 piles de papers, els papers que hem d'arreglar urgentment, els papers que el temps arreglarà i els papers que no arreglarà ni el temps. Jo dic d'aquesta manera, tot i que la diplomàcia vaticana canvia temps per Déu. D'acord? Llavors, hi ha 2 fases. Una fase en la qual jo em penso que la família Saula, inclosa la Pepita, pot estar disposada a negociar. Es parla de coses, es parla, per exemple, de la possibilitat d'alternar, és a dir, mantenir la titularitat del pati, però una mena de sala Mozart que es fa ara, però gestionada des de l'Ajuntament, perquè allò pogués gaudir-ne tothom. Formar part, evidentment, de la part de la propietat es podia parlar, deia jo, però que allò quedés exclusivament dintre de la propietat, no. Llavors, esclar, la segona pila de papers ens diu aquella cosa que el temps arreglarà. Aquí sí que hi entra molt la Pepita, al meu entendre, perquè a partir de la mort de la Teresa, la Pepita veu el temps que li queda. Veu que o ho arregla de pressa o no ho pot arreglar. I totes aquelles coses que havia posat amb solfa sobre la taula, etc., en comptes de moderar-los, els accelera. L'alcalde Basart es va trobar amb unes demandes molt superiors a les que havia fet a mi. I això no deixa de ser una mica una conseqüència del que has dit primer. Tenia un enfrontament amb l'Ajuntament, que havia sigut personal, però que com que no s'havia sortit amb els seus objectius ja passava a ser una mica del col·lectiu, i això la Pepita ho pretén accelerar a partir del 97 i és com entren presses i entren totes aquestes coses. Jo no tenia coneixement que el 97 estessin fent cap obra. Era un interior, no calia demanar permís, per dir-ho d'alguna manera, estaven portant mobles, per dir-ho d'alguna manera, que eren mobles en el sentit de mòbils, tota la manera que, no aquests trastos, i que es poden moure d'un lloc a un altre cop. A veure, un moment, deixem parlar un moment en Josep. No, dic perquè tu vas lidiar més. Sí, en relació a la carta del Pere Porti, a una persona que més coneix molt bé una bona part de la història de Calella i que com en el seu moment va estar també de síndic de greuges, diguem-ho així, de Calella, i que va renunciar justament per defensar uns criteris d'honestedat.
penso que és una persona que té bon criteri. Però hi ha algun punt a la carta que m'agradaria matisar, perquè quan parla d'enrocament de l'Ajuntament no discrepo. L'Ajuntament estàvem disposats a fer algunes sessions raonables dintre del projecte urbanístic que volia la família. Però repeteixo, quan aquestes propostes que ens fa la família o que em feien a mi personalment com a alcalde ja traspassaven la línia de la legalitat, doncs aquí no pots continuar acceptant segons quines coses, no? I aquí sí que la Pepita sobretot va ser molt intransigent, o era el que ella deia o tirava endavant amb el seu projecte. Si em permets... I jo crec, hi ha una impressió que quan vaig sortir d'aquella entrevista, d'aquella visita a Barcelona, tenia, i és que ella ja tenia, quan vaig anar allà, ja ho tenia tot decidit. Per tant, era una reunió inútil, simplement va fer... Quin any és això? Això el 2001, si mal no recordo, el 2002, molt a prop del que va ser l'enderroc. Me deixes fer una petita incís, que està posat en la cronologia que hem posat aquí. El 96, la Montse Cusell fa un reportatge fotogràfic perquè ella li crida per fer un postatge fotogràfic. I la Montse Cusell diu, com el vol, el més complet millor, diu, perquè segur, ja li diu, el 96 li diu exactament això, literal de la Montse. Els reportatges per tenir un record, ja que com a conseqüència del desacord que tenen amb l'Ajuntament retiraran tots els elements decoratius i els emportaran a la casa que tenen a llançar. Aquest senyor que ha sortit en el vídeo va ser un any després. És a dir, jo no sé si anaven enganyats o no, o ho sabien o no ho sabien, però, clar, això de la Montse Cusell explica que, evidentment, que ho té tot decidit. Almenys coincideix una mica que va ser una impressió quan vaig sortir d'aquella reunió i que després es va confirmar, que ja estava tot decidit i, per tant, és que inclús en un ple es volia protegir el patrimoni i 2 dies abans, em sembla, es va entrar una llicència d'enderroc. Ara en parlarem. Cosa que, quan passen aquestes situacions, no són casualitat. Ja. Jo el que volia afegir és demanar una mica que tanquem els ulls, veiem com és la situació avui d'aquella illa i amb les últimes peticions que li va fer a l'alcalde de Besart volia un 30 o un 40%, em vas dir, un 30%, potser no? Més del que hi ha. És a dir, ens agrada aquell espai i al marge del Gall d'Or, parlant des d'un punt de vista urbanístic. Doncs afegiu un 30 o un 40% més, que és el que li va demanar a l'alcalde de Besart. No, i a veure, aquestes coses es poden fer, ja saps que es pot concentrar la volumetria. Es pot concentrar la volumetria. I per tant es podria haver fet un bloc únic, molt alt, més alt del compte, però respectant la volumetria total de la illa de cases. Però és que no anava per aquí la cosa, el que ella volia era molt més. Aleshores, clar, això ja no és legalitat, ja no és normes que pots no complir, evidentment, però si ho fas tens problemes després, i jo crec que no era aquest. I no pot ser. Al final no hauria servit per res. Passo a l'última pregunta, que té a veure amb això que estem dient. La pregunta és en Besart, perquè s'hi va trobar ell, que ho estava explicant. Segons la crònica de l'època, publicada el 2/9 del 2002 a VilaWeb, diu: dijous al matí, dia 7, les propietaris de la finca van entrar a l'Ajuntament una petició d'enderroc per la casa. Dijous al vespre, en el ple, es va aprovar la suspensió de llicències urbanístiques a 51 finques del municipi amb la intenció de protegir-les. Entre les finques hi havia el Gall d'Hort, que probablement, perquè és la notícia del dia següent, que probablement no es podrà salvar perquè les propietàries van entrar a la petició d'enderroc hores abans que s'aprovés la suspensió cautelar de llicències d'obres. És això, que està clar que algú ha filtrat, evidentment, el que es volia fer. Els punts a l'ordre del dia, protecció d'allò, doncs clar, no. Sigui com sigui, aquest fet va ser decisiu, entenc, jo almenys, per no poder protegir adequadament tot el que hi havia, tot el patrimoni arquitectònic de la casa. No, que abans, en defensa del que diu l'alcalde, abans que això sortís en el ple, es publica un ordre del dia del ple, i si la petició que fa el propietari és anterior a que això passi pel ple, no cal. Ja vaig veure un cas molt semblant amb aquest. O sigui, hi havia hagut el casino per una filtració que va sortir de l'Ajuntament, van a terra, i són aquells blocs de pisos del carrer Sant Joan, cantonada amb el carrer Clavé, perquè el propietari d'allò va entrar la petició abans que la sol·licitud de protecció d'aquella finca entrés al ple. Tenim alguna experiència d'això. Sí, tenim alguna experiència.
També volia dir una cosa interessant, i és que, a veure, anem a la cronologia, un segon, en la cronologia, he dit això, vol dir que l'edició està presa molts anys abans, molt temps abans, i es posa en funcionament en aquella data. L'any següent, és a dir, l'any següent, es crea la Fundació Germana Sala Palomer. És a dir, la Pepita i la Lolín creen la fundació amb aquesta idea que deies tu i de passada, si es pot estalviar algun diner, s'estalvia. Però és això, perquè tot va, quan fas la cronologia, tot et va encaixant. Home, per mi, veient la cronologia, hi havia un interès en tirar endavant un projecte urbanístic i aquest projecte anava per davant probablement d'algunes intencions. Jo la impressió que tinc, i vaig tenir en aquell moment com a alcalde, i bueno, crec que la cronologia així ho deixa bastant ben reflectit. Si creen la fundació ja és per protegir un determinat patrimoni o per gestionar-lo, si més no. Tot i que, si mal no recordo, l'objectiu de la fundació és la de donar beques d'estudi a alumnes que no tenen recursos econòmics. I es fa així. Per tant, això no té gaire a veure amb la defensa o gestió del patrimoni. Per tant, és una mica estrany, si més no, però bé. De totes maneres, fixeu-vos. Els designis del senyor ja sabem que són molt complexos. Hi ha una cosa que val la pena reflexionar sobre el que es podia haver fet, que és, anem per ordre, abans d'enderrocar Can Trinxet, hi ha el permís pel restaurant del Gall d'Hort. S'enderroca Can Trinxet, s'inverteix, que em sembla molt bé, vull dir, hem salvat tot allò que hi havia allà, i a continuació ve un terç de segle de silenci. Això és important per tenir en compte quina era la voluntat definitiva. Sí, però hi havia la Maria Teresa en vida, i és diferent. Va ser ella que es va rascar la butxaca, diríem, per salvar això que va valer, Déu no ho vulgui saber. És el moment, fixeu-vos, la Maria Teresa mort el 95. El 96, quan es fa el reportatge fotogràfic, ja s'està parlant ja de buidar-ho. No feia un any que havia mort la Maria Teresa. Vull dir que... Sí, dius el mateix que jo, però d'una altra manera. És a dir, tot això es manté entretingut, mig muntat, mig desmuntat, molt ben emmagatzemat i tot el que tu vulguis, però en el moment de disparar, és a dir, quan se'n va la Maria Teresa, vull dir, es dispara tot això i es vol treure profit d'aquesta situació. La pujada d'en Pere Porti. Que sí. A partir del moment, perquè això està molt ben datat, 1997. Fa un any i mig que se'n mor la Maria Teresa. Sí. I a partir d'allà canvien completament les coses. Alguna cosa més voleu afegir? Hi ha una cosa que no m'ha quedat mai clara, potser tens més informació, i és el fet que, i ho ha dit l'Alzamora, també ho ha dit en el reportatge, ho va dir-ho, es van comprar les taules, les cadires, les coberteries, i es va comprar tots els elements per muntar el restaurant. I quan ja està tot això a punt, es fa enrere. A mi això no me quadra, em genera un dubte. Què va provocar? Un cop feta una despesa prou important, perquè era una despesa important, cal pensar les cuines també, tot això val diners, molts de diners. Què li porta a prendre una decisió de tirar enrere tot aquest projecte? Perquè això no es diu enlloc. Jo no vaig conèixer la Maria Teresa, però veient, per exemple, el que diu en Pere Porti, a l'hora de construir aquelles cases baixes que puguen fer blocs de pisos, que li seria molt més rendible, perquè era una persona que l'estètica, l'arquitectura, totes aquestes coses li importaven molt. Llavors, quan veu que en el Gall d'Hort han instal·lat tot allò i de la manera que ha quedat, és el que ha dit l'Alzamora. Jo, a veure, una persona apassionada per l'art, entre cometes, jo no la vaig conèixer, però jo penso que ho era. Doncs no t'estranyi. Sí, jo aquí potser afegiria amb una mica de perspectiva econòmica el fet que els diners, molts, moltíssims, incalculables, potser, que es gasta la Maria Teresa, també li impedeixen acabar de fer un muntatge sencer al seu gust en el Gall d'Hort. I diu, això que ja m'he gastat em pot servir per decorar el restaurant. Però com ho té muntat,
penso que la Zamora en un moment Sí, sí, determinat de l'entrevista diu és massa maco Aquests vitralls no poden servir per un restaurant. perquè això passi, no? Vull dir, això amb el fum dels puros, que llavors encara es fumaven als restaurants, i bueno, gent que potser veu una mica, és a dir, olors de cuina, vull dir, etcètera. Jo li donaria la raó, en aquest cas totalment a la Teresa, és senzillament il·lògic. Alguna cosa més i ho matem? No, si vols jo et comento una mica per sobre les 5 entrevistes que vaig tenir. Ui, tenim 2 minuts, eh? Val, doncs no te'ls comento. Necessitaria 20 per cada una. No te'ls comento. Val, Pere, ara, passa tu. Bé, tenim també amb nosaltres el senyor Vicente de la Fuente, que és historiador de l'art, col·laborador i assessor de la Casa Museu Domènec i Montaner de Canet de Mar, també és assessor del Museu Arxiu Municipal de Calella i de la nostra Associació d'Amics del Patrimoni Històric de Calella. La seva especialitat és el mobiliari modernista i la ceràmica ornamental. Li pregunto, quina valoració ens pot fer de les obres de la Casa Trinxet que s'allotjaven al Gall d'Or de Calella? Bé, hola, bona tarda, bona nit, ja no sé quina hora és. Abans de tot, una salvetat, un comentari, una rectificació al senyor que feia l'entrevista a l'Alfonso Zamora. No sé si és de Calella, no sé si està per aquí, però a Calella n'hi ha modernisme. Encara queda, s'està destruint, esperem que dintre d'uns quants anys encara podem parlar de modernisme a Calella, però a Calella n'hi havia, n'hi ha i esperem que continuï n'hi havent-hi modernisme. És una salvetat. Després, la importància de la Casa Trinxet o dels elements que resten de la Casa Trinxet. Bé, podem dir 3 punts, breus i ràpids. Un, que ja és obvi i s'ha parlat tota l'estona en els vídeos, en les fotografies, és la importància del material que queda. No només els artistes que han sortit, sinó que tot el material i tots els artistes, artesans, indústries artístiques que van treballar van ser del primer ordre en aquell moment. No s'ha mencionat al vídeo, però els vitralls són de Rigalt, la ceràmica que ha sortit és de Sebastià Ribó, una de les fàbriques més grans de ceràmica de Catalunya en aquell moment. Després també els mosaics, que per desgràcia no s'han conservat perquè estaven al terra, que eren de Mario Maragliano, és a dir, tota una sèrie d'elements de primeríssima qualitat. I també el fet que molts d'ells estaven dissenyats per Puig i Cadafal, però alguns, com els vitralls que es conserven al MNAC, no aquests que han sortit aquí, al Gall d'Or són disseny de Puig i Cadafal, els que es conserven al MNAC van ser dissenyats per el Mir. I aquest és un fet molt destacable, perquè és l'única casa amb el qual Puig i Cadafal col·labora amb el Mir. Com els altres arquitectes importants, Gaudí o Domènec Montaner, té una sèrie d'equip, té un equip format i amb aquest equip treballa sempre. El fet que treballi amb el Mir en aquesta casa per la relació que tenia el Mir amb el propietari també és un fet molt destacat. I aquesta importància ja la va reconèixer la Barcelona al seu moment. Hem de pensar que el 1905, en el concurs d'edificis que fa l'Ajuntament de Barcelona, que guanya el premi al millor edifici d'aquest any construït a Barcelona, el Domènec Montaner amb la Casa Joan Morera, la Casa Trinxet rep un accèssit. És a dir, se li dona la importància que té. No guanya, perquè guanya Domènec Montaner, però reconèixer que està a l'alçada de la Casa Joan Morera. I la Casa Joan Morera avui dia és una de les joies del modernisme a Barcelona. I a més, el Puig i Cadafal, un parell d'anys després, el 1907, a Madrid es fa una reunió d'arquitectes internacionals, un congrés, i el Puig i Cadafal fa un llibre d'autopromoció explicant la seva obra, i en aquest llibre la Casa Trinxet té un paper molt destacat, és a dir, Puig i Cadafal és conscient de la importància de l'obra que ha fet. És també important perquè és un símbol del modernisme desaparegut, gràcies a, sortosament, en aquest cas, en aquest personatge que estem parlant, la Teresa Saula, no ha desaparegut del tot. D'altres edificis sí que han desaparegut. Gràcies a aquesta conservació d'aquests elements podem tenir una petita porció de la Casa Trinxet. No són els únics elements que queden de la Casa Trinxet. La família es va quedar les pintures del Mir, algunes van passar al Mercat de l'Art, ara estan en col·leccions privades. El MNAC té el vitrall dissenyat per el Joaquim Mir. Evidentment la família ja va escollir aquelles peces que en el Mercat de l'Art tenien una vàlua econòmica,
I també els mobles que eren de Joan Esteve, un moblista molt important, que actualment formen part de la col·lecció del Museu del Modernisme de Barcelona, de la família Pinós. És a dir, encara queden més coses disperses, però evidentment el gruix, la gran quantitat de peces que es conserva estava al Gall d'Or. I és aquesta quantitat, aquesta importància el que fa destacable aquesta col·lecció i el que és desitjable que es mantingui unida. Aquestes peces individualment poden tenir una vàlua, però el que fa que això sigui un patrimoni realment important és que totes juntes donen una visió de l'interior de la casa Trinxet. Repartir-les, dir unes quantes aquí, unes quantes allà, vendre's unes quantes per conservar la resta. Això li restaria valor a aquest patrimoni. El valor autèntic que té és la unitat, és el conjunt. És la casa Trinxet viatgera o les restes de la casa Trinxet, però el que tenim és aquest conjunt de peces i és la unitat el que fa realment important aquest patrimoni. I també, evidentment, el valor artístic, el valor material, perquè són marbres roses de Tortosa, són marbres de molta qualitat, la qualitat dels artesans que van treballar, tot això és un plus en aquesta unitat que forma tot aquest conjunt de peces. Moltes gràcies. Ara també volem agrair i felicitar a Quim Costa, que el tenim també aquí amb nosaltres, per la conducció de la visita guiada i l'entrevista al senyor Alfons Alzamora. Representa un document valuosíssim per Calella. Vol fer algun comentari? Sí? Molt bé. En primer lloc, el senyor de l'entrevista sóc jo i sí, quan vaig fer l'entrevista tenia aproximadament, estava sobre la trentena i durant 30 anys no havia sapigut que existia el Gall d'Or. Ara que han passat 30 anys he aconseguit saber que hi ha més modernisme a Calella, no és un ritme d'aprenentatge molt gran, però bueno, diguéssim que de 30 anys en 30 anys anem aprenent alguna cosa. Sí, soc de Calella, No, però vaig estar 30 anys sense saber que existia el Gall d'Or, i he tardat 30 anys més a... Bueno, però gràcies per la correcció, benvinguda és. No, home, no. No, jo vull dir que vaig tenir, en fi, el privilegi, ara veient que fa 30 anys, ja fa uns quants anys, de jo col·laborant amb Televisió Calella, també amb l'Estela, la revista local, ara ja desapareguda, de poder aprofitar el moment i les circumstàncies, perquè va ser quan la família Saula va voler mostrar la casa i poder fer el reportatge, tant el reportatge en vídeo com després el reportatge que va sortir publicat a l'Estela. Però això simplement no és cap mèrit, és la circumstància del moment que va ser aquella l'oportunitat i jo m'hi vaig veure pel mig, amb la qual cosa ara, vist amb el pas del temps, te n'adones que va ser un privilegi, no? Realment és així. Jo penso que cal tenir una mica de perspectiva sobre els fets i pensar que tot això comença quan una casa d'un valor patrimonial immens, que és la casa Trinxet, és enderrocada. Amb uns anys en què ni protecció del patrimoni ni res. Molt per sota dels estàndards europeus d'aquella època. Però bueno, el país era així. Ara tampoc és que hagi millorat molt, però bueno, diguéssim, el país era així, molt per sota dels estàndards europeus. Hi ha un privat que decideix rescatar-ho i ho munta. Aquest o aquests privats tenen els seus interessos privats, com tota la gent privada, i intenten arribar, suposo, a una mena d'acord o no acord, no ho sé, amb l'Ajuntament o en tot cas les administracions públiques per veure què en poden fer. Hi ha acord, no hi ha acord, finalment no n'hi va haver i ara li podem donar la volta, no parlaré de diplomàcia vaticana, ara diré a misses dites, que també és de l'àmbit temàtic. És a dir, ara a misses dites podem dir que va passar o no va passar. Jo penso que hi ha un perill en l'acte d'avui i és que, jo dic francament, i és que es pugui posar l'èmfasi, almenys així m'ho ha semblat, en què els privats que tenien això, que privadament podien fer el que volguessin
ens agradi o no ens agradi, considerem que és ètic, no és ètic, o és moralment acceptable o moralment reprovable. De la mateixa manera que ho van salvar, ho podien haver tornat a llançar. No ho justifico, perquè em semblaria una barbaritat. Però que, i dintre d'aquests privats, vulguem com donar la idea de que hi ha la persona bona i la persona no tan bona. Això em semblaria, a més totes dues mortes, i a més em semblaria que això no seria massa delicat ni massa oportú. Això quedi dit aquí. Jo crec que qui té l'obligació, en tot cas si li interessa, de conservar el que sigui el patrimoni és l'administració pública. I hem de parlar també de l'administració pública i què ha fet. El privat és privat. Podem pensar que actua bé, que actua malament, però defensa els seus interessos privats. Qui defensa els interessos públics, és a dir, el de tots, els interessos de tots és l'administració pública. Jo penso que d'això també s'ha de parlar. No dubto que en aquell moment es devia fer el que es va poder, no ho sé. Que no va prosperar, una mala sort i una gran pena, perquè penso que seria molt interessant que s'hagués conservat. A Calella, ja fos en el mateix lloc del Gall d'Or o en algun altre lloc, aquest immens patrimoni que era de mans privades. Això no era un patrimoni de Calella, però estava a Calella i seria molt interessant que s'hagués quedat. I no sé, i de coses se'n poden fer o no se'n poden fer. Jo recordo en aquella mateixa època que es va parlar i es va fer encara hi és, jo el veig quan vaig allà al costat de la piscina municipal, al costat d'una altra piscina, una cosa que a mi em va fer molta gràcia, que se'n deia un edifici singular. És a dir, diguéssim, fora del que eren les volumetries normals, es va fer un edifici singular. A mi, francament, no em sembla una meravella arquitectònica, però diguem-li edifici singular. El que sí que em sembla una meravella és el que hi havia al Gall d'Or, i això, en canvi, no es va salvar. Vull dir que de vegades es pot fer de més i de menys. I volia remarcar simplement això, no m'allargo més, gràcies. Ja veuràs que no va per aquí on te deies tu. A veure, hem d'acabar i per acabar... Sí? Sí? No ens podem allargar perquè hi ha gent que ha de marxar a les 9 en punt. Simplement, ja que has fet referència a l'edifici singular, que és aquell rodó que hi ha a l'entrada, allà no s'ha accedit en volumetria, es va concentrar la volumetria. Vull matisar-ho perquè allò és absolutament legal. Es va agafar la volumetria que es podia fer i es va posar en aquell bloc i per això hi ha més alçada. Tot i això amb limitacions, perquè recordo que hi havia un tema de vistes als altres pisos, etc. Però allò és absolutament legal i simplement això, agafar la volumetria, concentrar-la i es pot pujar més. El que es proposava també exactament a la Pepita Saula que podia fer en allò al Gall d'Or, que no va acceptar. Sí, jo diria que amb respecte a la primera, hi ha hagut, felicito en Xavier per la pregunta que havia preparat, hi ha hagut una pregunta trampa, que jo l'he començat contestant dient que hi havia dues preguntes en la mateixa. Però fixa-t'hi que he dit des del primer moment que era absolutament legítim, podia ser més esquerp el diàleg o el que sigui, el que feia la Pepita, defensar el seu patrimoni. Com era absolutament, és absolutament legítim que el representant del públic, del comú, defensi els interessos del comú, perquè si no comences a plantejar, ja a part de la prevaricació que ha explicat l'alcalde Besart, etc., comences a generar una situació molt desagradable. Hi ha uns senyors que tenen un poder econòmic que aconsegueixen fer tot el que sigui, és un greuge, però que no tinguin aquest poder econòmic s'han hagut de limitar amb una normativa que ja hi havia. És a dir, per aquesta part jo diria això. Torno a insistir en el que he dit al començament. Per mi la Pepita era absolutament legítima defensant el seu patrimoni. Una altra cosa és que jo, que a més defenso que la Pepita el pogués defensar amb ungles i dents, que es diu, però jo, com a representant del comú en aquell moment, no podia deixar passar aquesta situació. Si serveix de guia, molt ràpidament, vaig oferir la possibilitat d'una fundació pública en la qual allò s'incorporava en el patrimoni local. L'últim vot, el vot d'or que en diuen ara, el tenia l'Ajuntament i allò es podia incorporar. La resposta va ser de l'alçada de cap manera. Això o és privat o és una fundació privada. Si és una fundació privada, actuem com a privat, hi ha un pla especial de reforma interior, si no recordo malament aquesta era la figura que hi havia, que en el seu moment, o bé, que em penso que és el cas, no va tenir al·legacions, o bé
Si les va tenir es van resoldre negativament pel que presentava les al·legacions, i despertar això 30 anys després o 25 anys després, vull dir, realment és una situació que es fa insostenible per l'administració, perquè és veritat. I una segona qüestió en aquest sentit, protegir un patrimoni del nivell aquest no estava a l'abast de l'Ajuntament de Calella. L'objectiu es havia de dir Generalitat o Diputació. Que després això es defensés per part de l'Ajuntament a cops d'espasa, si convé, vull dir que quedés a Calella és una altra història, però no seria gens estrany parlar de que un patrimoni d'aquest nivell són 5 anys de pressupostos de Calella. S'ho podia permetre Calella? És evident que no. Evidentment que no. Només vull dir una cosa amb tot el que s'ha dit. Fixeu-vos que potser ha passat desapercebut, però el 2019 mor la Lolín, l'última germana. Amb la mort de les 3 germanes, totes les propietats passen a mans de la Fundació. La Fundació és una fundació sense ànim de lucre, almenys ho diu, a la qual bequen amb uns estudiants, que tampoc no és que sigui molt, però bequen amb uns estudiants, etc. I és això. Ara estem parlant de la Fundació, no estem parlant de les 3 germanes, perquè la realitat d'aquí, d'ara i aquí, és que nosaltres ara tenim la Fundació Germana Saula, que és la propietària del Gall d'Or, per herència de les germanes. Llavors, deixeu-me acabar que tinc res, és un segon, s'obre o no s'obre? Sí, s'obre. Llavors, expliquem una mica la justificació de l'acte. Amb aquest acte hem volgut donar a conèixer uns fets històrics rellevants i no prou coneguts pels ciutadans. Poder exposar i documentar aquest període ha comportat una acurada recerca històrica. També hem volgut aprofitar aquest acte per fer un reconeixement a la Maria Teresa Saula i al seu amor per l'art, però sobretot és per reclamar els elements artístics de la Casa Trinxet exposades al Gall d'Or, un llegat que mai hauria d'haver marxat de Calella. La Guia del Patrimoni Històric de Calella, que està aquí, la Guia del Patrimoni Històric de Calella, editada per la Diputació de Barcelona l'any 97, considerava els continguts del Gall d'Or com a patrimoni de Calella. Ens preguntem, què hi fa aquesta col·lecció d'obres d'art, els vitralls, les columnes, les escultures, la forja i la resta d'elements, quasi 30 anys tancats en diferents magatzems, amb dubtoses condicions de conservació? Quin sentit té tot plegat? S'ha de complir la voluntat de la Maria Teresa, que és qui va rescatar de l'enderroc de la Casa Trinxet els elements decoratius per exposar-los al Gall d'Or. Ella va deixar dit en repetides ocasions, i l'Alsamora ho ha confirmat 2 o 3 vegades en el vídeo, que volia que es quedessin a Calella. No que fos de Calella, sinó que es quedessin a Calella. Això ho he matitzat. Es quedessin a Calella. Demanem a la Fundació que retorni a la ciutat tots els elements obtinguts per l'herència de la germana Saula Palomer procedents del Gall d'Or. La Fundació té suficients locals a Calella per ubicar aquests elements artístics i no tenir-los escampats i de qualsevol manera, perquè és veritat. Un cop la col·lecció estigui concentrada a Calella, en unes condicions de conservació adequades, ja serà l'Ajuntament i la Fundació qui decideixin la millor manera d'exposar-ho. Des de l'Associació Amics del Patrimoni Històric hem parlat diverses vegades amb la Fundació Germana Saula Palomer. Aquest tema i d'altres temes, sempre amb claretat i respecte, argumentant les nostres demandes, dialogant i persistint, i així ho continuarem fent. Gràcies a tothom per la seva assistència.